Ara és el moment de llegir el manifest del Dia Mundial de la Salut 2024 i ens el llegiran la Mar, el Josep i la Rosi. Com bé diu el lema d'enguany, és l'hora de prioritzar la salut mental a la feina. L'accés a una ocupació digna no només és un dret fonamental, sinó és un factor clau per al reconeixement social. És important crear entorns de confiança, on les persones puguin sentir-se còmodes per compartir i comunicar les seves preocupacions. Necessitem unes condicions laborals dignes, garantir salaris justos, facilitar la flexibilitat laboral i la conciliació familiar i crear espais de cura i autocura a la feina. Necessitem fomentar campanyes de sensibilització i formació en la salut mental per combatre l'estigma i construir una cultura laboral inclusiva. Avui, més que mai, és l'hora de prioritzar la salut mental a la feina. Avui realment és un gran dia de festa i celebració i ens sentim orgullosos com a Fundació Horitzó de poder acollir a la ciutat de Berga tantes persones preocupades per la salut mental. És, alhora, una jornada amb un marcat caràcter reivindicatiu per millorar l'atenció de la salut mental al nostre país. La comarca del Berguedà és la segona amb índex més alt d'afectació de problemes de salut mental sobre el conjunt de la seva població. En primer lloc, donar les gràcies a tota la gent que ha fet possible que el Dia de la Salut Mental es celebri a Berga i, evidentment, com no podia ser de cap altra manera, donar les gràcies a Grup Horitzó per tota la feina que han fet per poder-la fer possible i tota la feina que han fet al llarg d'aquests 40 anys i tota la feina que els hi queda per fer endavant. El Consell Comarcal, conjuntament de la mà Generalitat, de la mà del tercer sector com la Fundació Horitzó, estem molt centrats en fer aquesta xarxa i millorar-la, una xarxa que impulsi quan caus, fem un salt cabdal perquè puguis anar endavant. Des de Salut Mental Catalunya fa anys que demanem que es prioritzi la salut mental i que es faci des de tots els àmbits. Fa anys que diem que no es tracta d'un problema i una resposta només sanitària. Tenim encara necessitats no resoltes que requereixen solucions àgils i urgents. Ens calen millors i més polítiques socials, educatives, laborals, d'habitatge, de suport i acció comunitària, de protecció i promoció dels drets en salut mental, polítiques valentes que garanteixin la igualtat d'oportunitats arreu del territori. Però també esperem com a repte poder incrementar tota aquesta xarxa de serveis, així com serveis nous, un servei que tenim i que fa molt temps que estem fent tots, sobretot amb les entitats, que és el servei d'acompanyament i que ara en aquest moment el tenim a través de línies de subvenció i que esperem que en breu puguem traspassar-ho a unes línies de concertació. Que han fet un pla d'abordatge a la salut mental molt interessant i crec que entre tots hem de sumar perquè realment sigui una realitat el fet de que puguem donar a totes les persones que tenen un problema de salut mental realment l'atenció que mereixen. Avui podem estar aquí parlant, treballant i dient el que diem perquè veu defensar des de fa molts anys el valor i la necessitat d'atendre a les persones amb problemes de salut mental d'una manera integrada i lluitant pels seus drets, sobretot des d'en primera persona i les famílies. I només per això us mereixeu ja totes les felicitacions del món. Hi ha una normativa, una llei, tant a Catalunya com a Espanya, que el que vol prevaldre és que no ens discriminin. I quan analitzem les dades, discriminen a molts públics, però un dels públics que discriminen és el que està vinculat amb la salut mental. Sembla que la Mariona demà es prioritzarà i quan arribi dilluns a la feina establirà límits clars, farà pauses regulars, gestionarà el seu temps eficaçment, cercarà i oferirà suport per igual, promourà un ambient de treball saludable, mirarà de gestionar el seu estrès abans que arribar als terminis, delegarà tasques, complirà les vacances i no s'autoexigirà arribar a una meta que realment no existeix. La Mariona demà prioritzarà la seva salut mental a la feina.
us havia guardat